Què pots fer perquè el teu negoci sigui més sostenible? Connectar amb la natura. Proporciona informació als clients sobre l'ecosistema, l'hàbitat, les espècies. Ajuda'ls a entendre el comportament i costums de la fauna que observaran. Fes valer el coneixement i formació dels guies de natura. Visita els espais naturals, sempre en grups reduïts, per garantir la conservació de l'espai i la qualitat de la visita. Minimitza la contaminació acústica i lumínica en els espais naturals. Incorpora pràctiques de conservació de la natura, com ara la recollida de deixalles al mar o a la muntanya. Junts, fem Catalunya més sostenible.